Fitel Network us ofereix aquest programa. Avui fem cultura als Jardins de Santa Clotilde, concretament amb Santa Clotilde Studios, una visita guiada una mica peculiar i diferent, de la qual no us volem explicar moltes coses, però us avancem tot això. Paco Moreno, una visita als jardins de Santa Clotilde, però que no és... No ens expliqueu la història dels jardins. Què pretén aquesta visita? O sigui, aquesta visita el que pretén és el Departament de Patrimoni ha volgut posar en valor tots els rodatges que han passat pels jardins de Santa Clotilde i per la vila de Lloret de Mar, que han sigut una pila de rodatges. Per exemple, una pila, què ens pots dir? Por ejemplo, aquí el 2017 es va rodar... Paco, perdona, és que a quina hora estava citat el camió del càtering? Pues a les 7, no? A les 7 o a les 6 i mitja. Sí? Sí, 6 i mitja, crec. Vale, és que estic a mitja una entrevista, o sigui, és que no... Ja tallarem. Bueno, es pots. Sí, el que et deia, el 2017, per exemple, es va rodar un rodatge d'Estrella d'Am, vale? Amb el Peter, mai me surt el nom, Dieperling, que és el... No promeses amb la Sandra, eh? O sigui, fes alguna cosa amb aquesta tia. Però què ha fet ara? Però no veieu que estem rodant? Bueno, em sap greu, però l'està liant. Jo no vull més amb cap més rodatge. De veritat, t'ho dic en sèrio. Vale, vale, però és que no podeu tallar-me ara, home, aneu allà i feu la feina. Bueno, ja veus que... Bueno, això són els Santa Clotilde Studios, passen moltes coses. El que et deia, el 2017 es va rodar Estrella d'Am. La gent de la Calen Pilota surt a plànol. No o sigui, la gent és el que a falta. Veure, està sortint a bueno, i us fa malbé el rodatge o no? Sí, de moment sí, però Judit, podem fer alguna cosa? Espera, Paco, tallem, perquè això és una mica caos. Bueno, és que hem d'anar ràpid perquè això comença, vaya, ¿vale? Dos... No encuentro la caja de herramientas. Yo no sé dónde está la caja de herramientas. El otro día estaba... Pero a ver, Cristina, que no me molestéis más, que estem gravant. No, pues que corten, pero que yo sin la caja de herramientas no puedo montarla. Mira, va, es igual. Continueu, ja, és igual. Un moment, Paco, vale. Explica'm. L'Estrella bueno, d'Am... Ja... Estrella d'Am, es va rodar aquí amb el Peter Dieperling, ¿vale? Aquest de Joc de Trons. Sí. Tenim el rodatge estrella que ha sigut del Santa Clotilde Studios, que és Casa de Dragón, sí. Uncharted es va rodar aquí baix, sí. Mano de Hierro, que s'ha rodat fa poquí... Voleu tirar cap al rodatge, sisplau? És que no me deixeu fer res. Home, és que tinc que explicar rodatges i no acabem. Voleu tirar cap allà o no? Hòstia. Ha sigut una entrada una mica accidentada, no. Però ara ja està tothom col·locat. Què m'explicaves, va? T'explicava que, bueno, que el Departament de Patrimoni el que ha volgut posar en valor són els rodatges que han passat tant per Santa Clotilde com per tota la vila de Lloret de Mar i Cala Saboadella, que és un referent en el món dels rodatges. Val. I aquesta visita no és la típica visita que surt un guia explicant? Correcte, és una visita totalment diferent perquè normalment a la caravana ens agrada explicar les coses des d'un punt de vista diferent. Llavors, convidem a tothom a que vingui a veure aquesta visita i que sàpiga que serà una visita totalment diferent a el que ha vist fins ara. ¿Vale? És una visita molt participativa on anirà passant per uns stages. ¿Vale? Els stages són aquells departaments, aquelles zones on s'han rodat cosetes. ¿Vale? Nosaltres hem posat uns cartells informatius on a cada cartell et posa i pots... Pot veure, veus, ja estan amb el... Poden veure en cada stage què s'ha rodat, no? Tota la informació. Per exemple, comences en el punt d'entrada de la visita i a mesura que vas passant per tots els stages vas trobant tota la informació i durant la visita et van explicant què ha passat. Pot venir tothom. De fet, ja portem un parell de dies o tres, ens estem trobant que està vinguent des de nens petits a gent molt gran, gent amb diversitat funcional, o sigui, molt divertida, és una visita molt participativa i que t'emportes un petit record del Santa Clotilde Studios molt, molt xulo. Perdona, Sandra, què tal? Hola, què tal? Qui sou vosaltres? Qui has deixat entrar, aquesta gent? Tècnics. Vosaltres sou els tècnics? A veure, sí. Passa'm la llista, perquè... Ja t'ho he dit, això no coincideix. Aquesta és la llista. A veure, un moment, a veure... Aquesta era dels tècnics. Però vosaltres heu vingut a veure els estudis, no? A veure, aviam un moment, per favor, a veure. A les 8! A veure, Anna Maria Coll qui és? Sí.
Anna Maria Coll, tu quina feina fas aquí? Aquí, contemplar el paisatge. Per això, contemplar el paisatge, o sigui, no és tècnica aquesta dona, no m'ho clec, o sigui, no, la veritat. O sigui, llavors a quina hora venen els tècnics? O sigui, venen a les 9 els tècnics, llavors, què és el que tocava a ells? Deixa'm-ho mirar, anem cap al càtering, que beguin una mica d'aigua, vale. Suposo que ja ha arribat. Perdoneu, benvinguts a Santa Clotilde Studios, de veritat, benvinguts. Farem una cosa, ara m'acaben de dir pel manganillo que han portat menjar al càtering i beguda. Us sembla si anem cap allà un moment a menjar i solucionem el problema, que hi ha hagut una confusió? Estic fins als nassos ja d'aquesta història. No cal que facis un drama, tampoc, eh? No, cap drama. No, estàs fent un drama, vale? I per drama ja han fet sèries aquí que són un drama, eh? Ja en tenim prou. Perdoneu, els inconvenients. Moltes gràcies, de veritat, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Moltes gràcies. Per aquí, sisplau. Sisplau, aneu seient a banda i banda. Ara anem a fer el càsting, d'acord? O sigui que les persones que els he posat el gomet faran el càsting i aviam qui agafem, com a actor o actriu, aviam, vale, de protagonista de l'espot que farem de la 11, sí? Sabeu què és un càsting? Sí, no? És per veure tot el cos, m'enteneu? Perquè, perquè vegin la imatge de... Sí, i ens ensenyes les mans. Que preguntareu per què, això és real, eh? Ens fan ensenyar les mans els càstings, de veritat, és impressionant. Com et dius? Rosa. Rosa, molt bé, Rosa. La Rosa farà el càsting. Perfils, perfils. Mirem a la càmera. No cal enrotllar-se tant, tampoc. Perdoneu, perdoneu, ara que quan baixeu per aquí aprofiteu per veure aquest plànol meravellós que sortia a Casa de Dragones. Veieu aquí baix? Veieu, allò d'allà és on rodarem l'anunci, és el set de rodatge. Sabeu què vol dir set? Sí, no? On es roda l'anunci, d'acord? Doncs, però abans d'anar aquí hem d'anar a buscar material al mirador de Saguadella. I ja que hem parat aquí us volia també Casa de Dragones, que és la sèrie més important que s'ha gravat aquí, encara que ningú de vosaltres l'ha vista, però bueno, és una sèrie molt important a nivell mundial, vale? Perquè la va mirar tothom i van estar aquí, van fer, bueno, te'n recordes, Bel? Va ser una setmana terrible, tot això ple de cables, tècnics per tot arreu, va ser terrible. Sandra, cap endavant, sisplau. Vale, ja parlarem del contracte. No sé, és que ha sigut tot tan ràpid que si et sembla ja en parlem. Sí, no, no. Et sap greu fer la feina i després cobrar o...? No, no, perfecte. Està bé, eh? Vale, vale. Esteu molt cansats o què? Que us heu assentat tots o què? Esteu cansats, eh? Noies, brillo, brillo, va. Com et dius? Núria. Núria, va, treure-li els brillos. Montse, sisplau, em pots ajudar? Sí. Gràcies, Montse. Que val una passa tot aquest material. No sé, aquesta noia aquí corrents amb això, és que clar. És que no li deixen, no, les amigues no l'ajuden. Pues amigues, ajudeu-la que... Ella sola. De veritat. Sembla que no, però és important això, eh? Sí, molt important. Molt important. Sembla que no, que sigui una pantalla, però de veritat, això, o sense això, la gravació és una altra. Així de clar t'ho dic. Perdona, disculpa, disculpa. Has de fer així. Toma 1, aquí a càmera, perquè jo ho vegi. Si no ho veig malament. Toma 1. Sí? Escena 1, toma 1, no? Ah, exacte. Espero que en fem poques. Noies! Crec que ha sigut una mala... Concentrades a la feina, que això és que estic per canviar-les, aquestes noies, perquè són amigues i vols dir que faran cachondeo? No, us heu de separar una mica més. Més, que esteu a pla. Aquí. Si em rieu una mica us canvio, perquè és que... No us podeu moure, no podeu riure. Perfecte, la de l'estuari, perfecte. Molt bé. Vale, ho tenim, sí? Que no ho puc més! Que no ho puc més! Que em teniu falta! Però elles... Falta!